Maria Escoltaime. Bé, jo sóc el moderador dels psicòlegs i bueno, intentaré també ser breu dels psicòlegs de les coses de aquí. Bàsicament l'objectiu que ens ha marcat en la comunitat dels psicòlegs és raonar i donar eines pràctiques, no?, i efectives en el que és la intervenció del psicòleg en el tractament amb les persones que estan preses. No? Bé, això gairebé ens portaria amb el temps, i bueno, aquesta és una de les intencions que tenim, és que a través dels documents que estem elaborant, fins ara hem elaborat un banc de tècniques d'intervenció psicològica, conducta antisocial. Estem també elaborant un document d'intervenció psicològica en situacions de crisi, en situacions d'emergència. I també estem començant a filmar amb la intenció de portar-lo a la formació col·lectiu. Estem filmant, fent curtmetratges amb aquestes tècniques, no? Tant tècniques molt específiques com també experiències que hem trobat que han facilitat aquest canvi en les persones, no? En la manera social. I bé, una mica, aquest és una mica, jo penso que això és el bo, no?, que hem aconseguit en aquest sentit. Penso que estem responent a una necessitat molt concreta per part del col·lectiu i, bueno, i que és prou, a més a més, una resposta també que vol seguir en el temps, no?, vol anar acumulant i plasmant totes aquestes bones pràctiques i aquests coneixements del mateix col·lectiu. I els problemes que ens trobem, que, bueno, que ja s'han parlat aquí en anterioritat, bàsicament és potser no hi ha una... jo no diria que, no, que hi ha una manca de col·laboració, però potser no hi ha una... no hi ha un criteri de la importància que pot tindre el conjunt de la institució, la comunitat per part dels directius. Suposo que és una feina que és qüestió d'anar fent. I després el tema aquest de la participació també directa, no?, per part del col·lectiu també és una cosa que ens preocupa, que, bueno, que estem donant-li voltes i voltes a veure com ho podem fer. I bueno, pensem que la solució està en oferir, no? Ara estem pensant, no?, de crear una mena d'avatar o de personatge que seria el solucionador, no?, que bàsicament seria, bueno, a través de més d'això, que sempre la Caixa ho ha explicat molt bé, a més, bueno, m'ha semblat molt profitosa, no?, la seva aportació, doncs, que la gent plantegi problemes amb els que es troba, no?, en el seu dia a dia i com no es soluciona, i que això pugui ser participatiu, compartit per part de la resta del col·lectiu. Bé, no em vull extremar molt més. Estem tots molt cansats i, bueno, us agraeixo l'atenció.